Recte final d'aquesta primera hora, Mercè. Efectivament, no sempre és possible poder venir als nostres estudis, però quina sort que tenim de tenir aquests col·laboradors que s'ho fan com s'ho fan. Sempre intenten estar amb nosaltres. És el cas de la biblioteca de Figueres. Em sembla que tenim a la Iolanda avui, no? Via telèfon. Bon dia. Bon dia, Iolanda. Què tal? Com estàs? Molt bé. Clar, esteu tan i tan enfeinades que no pareu. Sí. Que a vegades val més quedar-se a lloc, fer una trucadeta, poder fer igualment la secció, que no pas haver de perdre el temps per venir a la ràdio, no? Sí, és que avui ha estat impossible, eh? Bueno, aquestes coses ja passen, Iolanda. Bueno. Què és el que descobrirem avui des de la Biblioteca de Figueres en aquesta nova setmana? Avui us explicaré una mica què estan fent les biblioteques i què fem nosaltres aquesta setmana. Perfecte. Doncs comencem. Comencem pel que fan les biblioteques en general. Per tercer any consecutiu es fa un concurs de book trailer. I ara em diràs que és un book trailer. Sí, però deixo parlar, no? Sí. Perquè, clar, sí, a més que tot és book, l'altre dia el book face, sí. I avui el book trailer. Bueno, pues com el seu nom indica, és un tràiler d'un llibre. Un tràiler d'un llibre. Saps quan vas a veure una pel·lícula, sí. I al davant et posen els tràilers, sí. De pròximes novetats que sortiran i així? Doncs, pues, noia, mira, està de moda ara fer un tràiler d'un llibre. I això és nou. I això, home, fa 3 anyets que s'està fent el concurs. Jo diria que s'està parlant des de fa uns 5 anys o així. I està molt enfocat a joves. Aquest, precisament, el concurs és de joves de 14 a 18 anys, que són realment els que remenen, eh? Sí, perquè si ens haguéssim de posar nosaltres em sembla que triaríem un altre camí, no. Molt més fàcil, no? Sí, jo ho tindria una mica fotut, eh? I ells ho tenen molt directe. En què consisteix exactament, Iolanda, el book trailer? Mira, us explico. El primer de tot, per si algú vol saber les bases, com es fa, com s'ha d'inscriure, si aneu a internet... www.booktrailer.cat, sí? Aquí surten totes, totes les, per fer la inscripció, i t'explica una mica com s'ha de fer. I si vols jo faig una petita pinzellada del que posa aquí. Us ho dic avui perquè el dia màxim per entregar-ho és el 10 de novembre, i clar, si es vol fer un book trailer que sigui una mica maco, es necessita una mica de temps. Llavors l'únic que necessites, amics. Sí? Vale? Fer un equip d'unes 4 persones com a màxim. Triar un llibre que estigui a la biblioteca, llegir-lo si encara no s'ha fet, pensar un guió i com es farà la producció, i després s'agafa un mòbil, una càmera, i es grava amb un màxim de 90 segons, eh? Poc temps. Poc temps, sí. Molt sí, poc sí. Temps. Per això t'he dit que... Bueno, és que de fet els tràilers ja són de curta durada, no? Sí, sí. A més, clar, és que tu no pots desvelar res de la trama. Clar. És com a la pel·li, no? Que hi ha pel·lis que a vegades veus el tràiler i dius, ostres, si ja m'ho ha explicat tot, no? Clar, seria una mica... I a més has de crear una miqueta de... d'això, que sigui atractiu, no? Perquè tinguis ganes, en aquest cas, de llegir el llibre, no? Que, sí. Que sigui interessant, que resulti interessant, no?, per llegir. Sí, a més, clar, jo veig una dificultat que una pel·lícula ja està rodada, llavors tu agafes les imatges, sí. I ja ho tens fet, més o menys. Aquí no, és que aquí, clar, com fas la imatge? Saps? Has de pensar primer la història que vols explicar, per això posa, que sembla una xorrada, eh? Penseu bé el guió, la música que fareu servir, si hi ha efectes especials, perquè clar, aquí ja és tot el que li vulguis posar, eh? Si creativitat al poder. Sí, clar, sí, tens efectes especials, sí. Clar, és un altre tema, eh? Són petites pel·lícules. Clar. I l'únic que demanàvem, l'única condició que posaven, és que aparegui un llibre físic o un lector d'e-book o de tablet, que estigui sol o en una prestatgeria o en una biblioteca. És l'únic que posen de... Tot l'altre és el que la persona vulgui fer. Perquè faci una mica de referència, no? Sí. Que hi hagi un punt de referència. Sí, sí. Després ho pengen al YouTube o al Vimeo. I s'inscriuen i ja està. Llavors, el dia 20 de novembre, a la Filmoteca de Catalunya s'entregaran els premis. Es fa un acte obert a tothom. Se sap més o menys la gent que s'ha engrescat en aquesta nova experiència? Ostres, doncs no. I no. D'anys anteriors tampoc tinc dades. Val. Per donar-te. I de Figueres saps si s'ha apuntat algú, si s'ha atrevit? No, jo sé que, no sé si dir-ho o no, sé que el meu company que fa el Club de Lectura Juvenil... Sí.
em penso que els volen engrescar, o a veure si... Aviam si s'anima. Una... Sí, si volen fer una proposta des d'aquí, de Figueres. Mm-hmm. Home, doncs estaria molt bé, no? Estaria molt bé. Clar, i que això creï precedents, que ho doni a conèixer, i de cares a altres edicions, doncs la gent que s'engresqui, sí, i que ho faci. Sí, sí, sí. Clar, una altra cosa enllaçada als book trailers, que ho vaig estar buscant i tot, mm-hmm, per donar-vos bé la informació, perquè faig també jo un lío amb aquests noms, que és el booktuber, que no sé si us sona els booktubers també. Aviam, Iolanda, ens ho poses cada vegada més difícil, eh? Sí, no és per res, però... Ni idea, ni idea. Si al book trailer no arribàvem, al booktuber... Booktuber tampoc. Tampoc. El booktuber tampoc, eh? No. No, no, són d'aquestes paraules, a més, és, sobretot és jovent, que ho fa servir. El booktuber, quina diferència hi ha? La crítica la fas ja del llibre quan l'has llegit. Ostres. I només surt tu. Pots fer un selfie, saps, aquests famosos selfies, sí, explicant el que t'ha agradat d'aquest llibre o el que no t'ha agradat, saps? Mm-hmm. Allò de fer una mica de publicitat, que és com nosaltres fem el boca a orella, que fem els grans. Escolta, mira, que hi ha un llibre que m'ha encantat, perquè tal... Ells utilitzen el booktuber. Sí, sí, sí. Ens haurem de posar al dia, I les xarxes socials, Sí, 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 sí. Sí, sí, sí. És impressionant, com tot s'accelera i nosaltres com no atrapem aquests trens, no? O quan volem atrapar un, és que hi ha un altre. No t'ho dona temps, és molt ràpid. Potser no és el nostre temps, nostre tren, no? No, no, clar, evidentment. Nosaltres hem viscut una altra etapa, no? Deixem-la pels més joves, que ho tenen més per mà i potser fins i tot més creatius, no? A més que... Crec que això ha anat bé perquè hi havia joves que no llegien, i sembla una tonteria, però d'aquesta manera estan llegint i estan incitant a altres a llegir, cosa que és increïble. Sí, sí, és el que parlem, de les noves tecnologies, fan molt de mal, però també ben utilitzades, ostres, se'n pot treure un profit. Crec que molt interessant com ens acabes d'explicar ara mateix sobre aquest tema, no? Sí, sí, sí. Molt bé, doncs aviam si amb aquests nous projectes la gent s'engresca, s'anima, participa, i fem que entre tots la lectura sigui una de les coses diàries a fer, no? Dins la nostra rutina. Pues sí, estaria molt bé. Tenim 5 minutets per parlar una miqueta de tot el que teniu previst aquesta setmana a la Biblioteca de Figueres, Iolanda. Molt bé, poc temps, sempre me'l menjo. mira, només et volia dir, una d'elles és el dissabte dia 7, sí, fem la presentació del llibre, que no diré gaire més perquè em penso que ja vas tenir l'autora parlant del llibre. La vam tenir la setmana passada. Sí, que és l'Ensenya'm a menjar bé. Llavors la tindrem aquí a les 12 del migdia. Sí. Ho hem fet un dissabte perquè potser els pares anem una mica millor de temps i així. I també aprofitant que jo faig els dos clubs de lectura de cinquè, sí, a veure si algun pare entre un i l'altre es queda, perquè la veritat és que és molt interessant el tema. La presentació del llibre està dirigida als pares. Pares, és que clar, sempre està pensat com més com per menjar per nens. Sí, però també pels adults. Sí, sí. Que potser va bé tenir l'excusa del nen, sí, per aprofitar a menjar bé els pares. I tant. I doncs, està obert a tothom, no només pares. I l'altre, que així sí que et volia parlar una mica més, és una xerrada mèdica el divendres a les 6 de la tarda. Com aconseguir un correcte envelliment. Caram! També està molt bé, m'he estat mirant, aquesta senyora ho fa la doctora Núria Ubach Fuertes, que és metgessa de capçalera, sí, una metge de família, i ha fet un llibre que el tinc aquí davant, que és Sentis jove, guia pràctica per un envelliment saludable. I bueno, al principi jo em pensava que això d'envelliment era per gent més gran, i la meva sorpresa a l'obrir llibre és que és a partir de 40 anys. És a dir, que la majoria? Podem començar a tenir-ho molt en compte. Sí, a més són consells que són molt pràctics. I bàsics, segurament. Que es poden aconseguir, no te diu res que no puguem fer. I és canviar petits hàbits. I noia, envellir amb gràcia i amb alegria, No, no, clar, com forma part de la vida, doncs agafant-ho de la millor manera possible, no? Sí, és una de les pautes, que dona. Això és aquest dimecres a quina hora, Iolanda? El divendres a les 6 de la tarda. Ai, el divendres, perdona, havia entès el dimecres. Divendres a les 6 de la tarda. Divendres a les 6. Una altra de les propostes que teniu des de la biblioteca aquesta setmana a Figueres. Sí. Volem destacar alguna cosa més? Pues no, la veritat és que no.
Molt bé. De temes ja en tinc, però ja anirem fent, no? Molt bé, sí, mica en mica. Convidem a tothom a que vingui a fer un cop d'ull a la biblioteca, que s'agafi tots els llibres que vulgui, tot el material, que demani informació, que no se n'estigui, que són moltes les activitats que oferiu i que teniu obert de quina hora, Iolanda? Mira, obrim a les 10 del matí fins a 2:15 i després tornem a obrir a les 4 fins a les 8 del vespre. Molt bé, i el dissabte al matí també és obert, dissabte matí també. Fem el mateix de 10 a 2:15. De moment. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Iolanda, per acompanyar-nos des de la biblioteca de Figueres. Bon dilluns, bona setmana i sobretot molt bona feina. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres, fins dilluns. La setmana que ve. Bon Adeu. Dia. I nosaltres camí de les 2. Està a segona hora de programa. Ja començo a estar espessa, eh? Ja m'ho estàs encomanant, Ivan, eh? No. Sí, ja he començat molt bé i ja m'ho has encomanat. Doncs mira, no sabia si ubicar-me entre la teva apatia de dilluns o l'euforisme de la Isabel Ginés que estava avui de total de cap de setmana. Apatia, i ja està. Diu. Ja està, ja he caigut. Mira, ara fem una cosa. No. Posa música. Vaig animar-te. I no que canviï això, home. No pot ser. Vinga, Melendi. Anima-nos. Ara, vamos. L'unotra. Quin matí. Yo no pongo la mano en el fuego, ni por mí mismo. No.